La Mancomunitat Intermunicipal de l'Horta Sud i la Fundació Horta Sud han presentat avui una campanya conjunta per reivindicar el patrimoni artístic i cultural dels 20 municipis que conformen la comarca. Amb el lema Som Horta Sud, una exposició de 23 làmines reuneix una bona mostra del seu patrimoni en unes il·lustracions d'alguns edificis i dels espais més emblemàtics de la comarca. Bueno, hoy se ha presentado por parte de la Fundación una campaña, Som l'Horta Sud, y precisamente, pues bueno, creo que el eslogan de la campaña es muy apropiado, ¿no? En un momento en el que nos toca todavía que tener que reivindicar nuestros orígenes, nuestra identidad propia comarcal, y por tanto creo que l'Horta Sud es y será así, siendo siempre esta comarca. Hay algunos pensadores ilustrados que piensan que tenemos otra demarcación diferente. No, somos Horta Sud y por tanto yo creo que es una campaña muy bien, muy apropiada, estratégicamente pensada, porque somos una comarca potente que tiene un tejido comercial, industrial, empresarial, de identidad, de turismo, de patrimonio. El projecte ha recaigut en les mans de la il·lustradora Bill Palmera, que ha reconegut que aquest projecte li ha permès conèixer pobles de la comarca que fins ara desconeixia. I a més, és una forma de cridar l'atenció d'altres joves per a que a través de les il·lustracions tinguin interès en conèixer millor el patrimoni de l'Horta Sud. Era bàsicament dibuixar els edificis més característics de cada poble i bàsicament el que vaig fer és, a partir d'un referent fotogràfic, dibuixar-ho a mà i pintar-ho en l'ordenador. Els colors que podeu veure són el taronja, el blau, el verd i els grisos, que són, considerem, la marca corporativa de la Fundació. Evidentment, això va tenir molta visibilitat, no sols per la xarxa social que té la Fundació, sinó també per les meves xarxes socials, i perquè pense que, com a joves que ens agrada la il·lustració, si tu vols un dibuix que t'agrada, potser després t'apeteix anar al poble i conèixer l'edifici, i no sols aquest edifici, sinó altres edificis que puguen haver al voltant. El primer espai que acollirà l'exposició Som Horta Sud coincidirà amb la presentació del Pla Estratègic de l'Horta Sud la propera setmana.